Hola, estem aquí esmorzant, esperant el ferri. Ah, no, i la Clàudia? Nyam, nyam. Perquè sempre tenim gana. Sí, ens ho fem el dia menjant. És el segon esmorzar ja. I res, ara d'aquí poc vindrà la Clàudia. Estàs nerviosa? Sí, molt? Nerviosa. No. Clàudia, vine. Vas a dormir un ratet? I la Clara donant-li de menjar. Tot i haver perdut el primer ferri, per fi ens hem trobat amb la Clàudia i estem de camí cap a Santa Teresa. El conductor se li ha oblidat tancar la porta i està la Sílvia al límit de la mort. Hola! Expliqueu què està passant. Què no està passant? Que no estem arribant on hem d'arribar. Perquè, un cop més, el conductor està menjant sota. No. Era broma! Total, que el bus no arranca. Ens hem quedat tirats enmig com d'una pujada i no va. Després que ens diguin que hi ha on anem hi ha moltes vibracions. Tot bé. Doncs fa, en concret, 2 dies que vam comprar aquest presumptament meló. L'he carregat a la meva motxilla durant 2 dies. I ara comencem a sospitar que potser és una síndria. I a la Clara no li agrada la síndria. Nervis intriga. Doncs és... Meló! No! És síndria! No és síndria! Oi! Això és el teu hate cap a la síndria, síndria. Oh! Tant de bo estigui podrida. Això per esmorzar no entra, Ui, no m'ordenció. Però sí que he vist que seguíem dormint i haurem seguit. Sí. Estem molt nervioses. Sí. Silària. Mai he estat tan lluny de Catalunya. Aquí estàvem esperant que es fessin les 12 de la nit a Catalunya per celebrar la diada. Aquesta és la Jenny, dona que vaig conèixer al vol d'anada cap a Costa Rica, que a l'arribar a Santa Teresa ens va convidar a sopar a casa seva i després vam sortir tots de festa. La xancla. Eso, Laura. Toma, guerrera. No, és més petit, Okay, 3, 2... No, it's... Ai, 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 ai! Bueno. And now you can like maybe... Okay. Yeah, this one is really bad. It's something! Es veu fatal! Ens anem a fer surf! Bueno, anem a posar-nos al mar amb una taula de surf, que no vol dir fer surf, no trobo aquí. Així que anem a descobrir com de malament se'ns dona això d'aquí.
Yeah. And one big important thing not to do is that when you try to stand up, not hold on the side of the board. Have your hands like this. Hold like this. The board on the side. First step. Very good. Second step. Okay, that's nice. And third step. Yay! La Clara està anant a pixar. Ai, és que jo crec que no serà possible això, Ui! Com que no capta els colors pastels. We made it. Okay, I guess that's a valid reason. You have to like turn around and go back up. No. Are you taking a video? I ara a punt de... Ah, la Laura. On és? Aquí. Beve, Do you understand 6 anything? male, quindi maschi, 7 heaven, devi puntare dritto così l'ultimo che lo fa beve, 8 mate, scegli un compagno con cui bere. Ai, no són els micos, on estan? Veràs que no. Iguana, ¿dónde estás? Allà, lo estic veient allà. Sì, che stava nel Sto baixant. Nyami. Con Booking per queste ordinanze. Sei riuscito? Sì, con Booking. Cosa di più? Uguale, forse pure di me. Adiós. Una mica de païda. Anant ja cap a la Fuela per despedir-nos l'última nit amb la Martina. Amb els italians. Per què m'has dit una Però Iepa, terremoto. a veure qui guanya. Però si són 4 persones. Ai, porten una torxa igual que nosaltres. Aquestes 3, pobres, som nosaltres. Sí, soc. Com? La pressió del cotxe de darrere. L'ambulància darrere, no fos cas. Que es desmaiés algú. Amb aquesta calor, tio. No se us veu gens, o sigui us he enfocat però nada.